La sèrie de presentacions d'opuscles de les diferents congregacions i germandats de la Setmana Santa de Tarragona va continuar aquest dijous amb el de la Congregació de Senyores de la Mare de Déu de la Soledat, un acte que va omplir a vessar l'església de Natzaret de la Congregació de la Sang, sota l'advocació de la qual estan les congregants de la Soledat. La presentació pròpiament dita va a càrrec de l'historiador de l'art i restaurador Manuel Alluer, molt vinculat tant al Sant Crist de la Sang com a la Mare de Déu de la Soledat. Una Setmana Santa marcada per a la congregació pel retorn a la normalitat, el que creuen farà que augmenti la presència de congregants a les processons i via crucis on és present. Aquest any sembla que ja serà quasi de plena normalitat. La veritat és que es nota amb l'afluència de les nenes que han vingut a buscar vestes per poder sortir, de les congregants també. Clar, n'hi ha moltes pròpies, però sobretot la canalla, que creixen, i aquest any crec que, gràcies a Déu, serà quasi com allò que es diu ara, sempre, la prepandèmia, que ens fa molta il·lusió.